El llibre es tracta d'un cavall per Nadal. Els personatges principals són el cavall, una estàtua, els pares, l'Anna i dos grangers. La història tracta de que un dia l'Anna va demanar per Nadal un cavall i l'endemà va veure un cavall que es menjava tot l'arbre de Nadal. I els pares es van despertar i van dir «Què és aquest cavall?» i trepitjava tot. I després l'Anna va agafar el cavall i es van fer amics i el va deixar fora i es va menjar tota l'herba del jardí i del seu costat. I un dia els van portar amb un granger perquè el guardessin i cada dia que volgués l'Anna hi podria muntar. M'ha agradat aquest llibre per 3 motius. Un, perquè és molt divertit. 2, perquè he après moltes coses dels cavalls. I 3, perquè és molt aventurer. Adeu.